helping the kids out of their coats, but wait, the babies haven't been born. Oh, unpacking the bags and setting up, and planted lilacs and buttercups. But in the meantime, I got it hard. Second floor living without a yard. Ja em vas fer fora una vegada i això s'ha acabat. Perdona, te'n vas anar perquè vas voler. Me'n vaig anar perquè no suportava la idea de veure't cada dia. I perquè pensava que lluny d'aquí podria enrere tota aquesta merda. Però l'únic que he fet és pensar en el meu fill i compadir-me perquè em sentia sola i desgraciada. I a mi què coi m'expliques? T'explico tot això perquè a partir d'ara ens veurem sovint. I és millor que deixem les coses clares. Ah, sí? Penso continuar la meva feina. No me n'aniré i no la deixaré només perquè tu estiguis a prop. Ja no em fa vergonya passejar per aquests carrers. No m'he d'avergonyir de res. Això s'ha acabat. Jo també he perdut un fill. Sincerament, Marc, m'importa una merda. ¿Posible? Joder, que llevo un bebé. Se me ha roto el faro. Señora, oiga, por favor, ¿quieres salir? ¿Quieres hacer el favor de salir? ¿Qué hace? ¡Daniel! ¿Qué hace, hijo de puta? ¡Joder! Marc, sisplau. Marc, tu no m'has de demanar perdó. Sóc jo qui t'ha de demanar perdó. Jo et vaig insistir per fer la teràpia i no estava preparada. Jo et vaig posar en aquella situació per escalfar-te després dir-te que no. Jo no podia esperar que tu paressis, Marc. M'he engegat tota la merda. Sóc una imbècil. És culpa meva, és culpa meva. Tu no Perdona, podies saber. Aniré a teràpia, t'ho prometo. I no farem res fins que tinguem el fill. Ni petons, ni carícies, ni res. Però digue'm que em perdones. Sisplau, digue'm que em perdones. Clar que et perdono. Tu ets l'Isabeleta. I jo el Rafa. I som un matrimoni, xiqui. I en el matrimoni tot està permès. Yo sería escritora, bueno, novelista. Y él, pintor o escultor, lo que fuera. Pero que me quisiera muchísimo. No m'hauria imaginat mai que fossis capaç de fer-me una cosa així. Ets un malparit, Rafa, i un cabronàs de merda. I només desitjo que algun dia passis pel mateix que estic passant jo ara. El Marc no m'estima. Però per què ho dius, això? Diu que li faig fàstic. I em tracta com una merda. No m'ho puc creure. Però per què li has permès? Perquè jo l'estimo. Jo l'estimo. Però ell no m'ha estimat mai. Pero no me dirás que porque tengamos una casa llena de cristalería china, de sábanas, de toallas, de esculturas, de pinturas, tengamos que casarnos. ¡Pero era para nosotros! Mira, Javier, que te estás poniendo un pesadito. Sí, claro. Ahora encima de todo voy a ser yo el pesado. Mira, acéptalo. Seguro que te vas a casar. Serás un padre maravilloso, un esposo ejemplar. Pero es que yo no estoy preparada para eso. Soy muy joven. Somos muy jóvenes. Disfruta de la vida. Es lo que voy a hacer. Nada, otro amigo con el que me ha costado. Ahora, eso sí, al menos este pensaba que era un arcoíris. Que ya salgo. Respira, Noelia. Mira'm. Respira així. Molt bé. Tranquil·la. Estàs millor? L'hauries de denunciar. No li faràs res. Paquita, que no vull més històries ni més embolics. No vull pensar més en el Marc. No sé què és més especial. Si els teus llavis o aquest raconet que tens sota el coll. Just aquí. Quina pell més calenta. Vull que sàpigues que no et perdono res del que m'has fet. Ni ara ni mai. Ho sento, Marc, però hauràs de viure amb la teva culpa. És el teu problema. Però hi ha una cosa que tenim en comú i que ens unirà per sempre. Els dos hem perdut el mateix fill. ¿A qué viene esto? Viene, querida, a que tienes una suerte cojonuda. Viene a que después de mirarte media hora sé que eres la persona que estoy buscando.
tip my cap on little round belly.